Si després sento el riu tan endins aquest riu com un plat que beso, que em bessen parts de tu per tot arreu. Sobre, dins i més enllà, que s'omple un oceà. Sobre, dins i més enllà, que s'omple un oceà. S'omplen rius i més enllà s'albira un oceà. Bravo! Què tal? Molt bona tarda, benvinguts a una altra Fet a Mida. Bona tarda, Pere. Bona tarda, Vanessa. Avui començant amb la dolçor que ens han deixat tals Boraigua, que són la Montse Moral. Què tal, Montse? Hola, bona tarda. I el Pau Perera. Què tal, Pau? Bona tarda, molt bé. Gràcies per venir, per inundar-nos Boraigua, perquè vosaltres l'element aigua és molt important. Aigua, gorgs, rius, oceans, el vostre propi nom. Aquest tema que ens heu interpretat, que es diu així, aigua, què té aquest element que us marca tant com a grup artístic? Doncs l'aigua, així com a símbol de la vida, que es va escolant i malgrat tot sempre va emplenant-ho tot, doncs és un element que també es va repetint en tot el CD i ens inspira molt. Omnipresent. Vam començar, ens vam conèixer fa un any més o menys, vam començar a fer feina i la Montse és una especialista en dones d'aigua i va ser una manera d'entrar també amb les llegendes de dones d'aigua i a partir d'aquí vam anar construint aquest univers aquàtic. Disculpa, dones d'aigua? Dones d'aigua és un element de la mitologia catalana, que és una figura femenina, una deïtat femenina que viu als rius i als llacs. I bé, hi ha molts més especialistes molt bons, la Ramona Violant, hi ha moltíssims. Però sí, és un tema a la mitologia catalana que volíem introduir i també les poetesses, la Mercè Rodoreda. Entenc, per tant, que la inspiració surt de totes aquestes llegendes, de tota aquesta tradició? Sí, en gran part sí. Sí, de poesies, de tradició catalana, sí, una mica dignificar i fer present la mitologia catalana, que és molt gran, molt ampla i molt desconeguda. Sí, molt desconeguda, sí. De fet, el videoclip que m'ha estrenat ara fa poc, que es diu Meandres, de la cançó Meandres, explica una mica la llegenda una mica inspirat en les dones d'aigua, en la llegenda de les dones d'aigua. Sí, les goges, les dones d'aigua, encantades, tenen molts noms.
sí, I sí. a més a mi també m'ha cridat l'atenció, Pol, deies, fa un any ens vam conèixer i vam decidir engegar aquest projecte. Com sorgeix tot plegat, amb uns temps convulsos, a més per la música, per la cultura, per tothom en general, Sí. però com us atreviu, per dir-ho així, Sí, a tela, començar un sí. projecte amb la que està caient culturalment parlant? Sí. Bueno, estrictament ens coneixem de fa temps, del barri i això. Sí. Però Més que engegar un projecte és que ens ha aparegut, diguem. Us venia de gust. Ha sortit com una font d'aigua, també. Sí. Vam quedar per un arranjament d'una cançó i llavors vam començar a provar per tocar, per passar una miqueta l'estona i compartir la sensibilitat i això, i van anar sortint cançons, van anar brollant i de cop vam dir, ostres, potser tenim 8, 9, 10 temes, 11, fem un CD sí, i el vam fer. I sí, estem molt contents. s'estrenarà el dia 27 De gener. l'àlbum, sí. Sí. Algun lloc on us podran tornar a sentir tocar en el futur? Sí, tenim el concert de presentació del disc, que és el dia 11 de febrer, a Can Deu, a Barcelona, un centre cívic. I l'11 de març és fàcil perquè és 11 i 11 a la Casa Elizalde també, un centre cívic. I per Terrassa també, però encara ballen algunes dates. Van però... sortint, amb comptagotes. Sí, Van sí. sortint, sí. Amb comptagotes, m'he dit, sí. I els anirem actualitzant a l'Instagram i pàgina web. Només tenim això, som una mica analògics. Sí. També té la seva gràcia, no Sí. ens oblidem tampoc de la cosa analògica que durant Sí. molts anys ens ha estat marcant. Sí. Montse, Pol, Borai,